Ostres, ara que estava a punt de trobar una dona. Ei, Arare, obre'm la porta! Arare, que no em sents! Això sí que no. Arare, on ets, Arare? Surt d'una vegada! Qui ha posat aquesta paret aquí? No és una paret. Què? Hola, professor. Capicubre? Sí, els terrícoles són terrorífics. Abandonem la invasió de la Terra. Què? És bo? Sí, juguem? No, ara no puc. S'ha fet de nit. Ei, vosaltres dues! Vostè, per què crida tant? Si segueix cridant d'aquesta manera, l'haurem d'arrestar per pertorbar la pau del veïnat. Perdoni, jo només... No ho torni a fer. Molt bé, som-hi. Hola. Ho has vist? Un malson no pot ser res més que un malson. Digues, no ho faré mai més, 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 i un cop més de propina, no ho faré mai més, no ho faré mai més! Quina boca més gran, Calla! Només que per un segon us tregui l'ull de sobre i ja n'esteu fent alguna. No n'heu fet pas cap altra, oi? No. Doncs a dormir, que ja és molt tard. Al llit de seguida. Bona nit. Cucu-cupi. Se'ns ha enfadat? Arare! Què significa?